El nostre casal és un projecte de ciutat on intervenen diverses entitats del municipi. Som les 3 escoles d'educació especial de Badalona, com Can Barriga, Llevant i Maragassa, les AMPAs de les escoles, l'Institut Municipal de Serveis Personals i Espanin. El nostre casal té 2 vessants, per una banda la de proporcionar activitats divertides i variades adaptades a les necessitats dels nens que tenen una necessitat de suport intens i per altra banda la d'obrir camí a la inclusió de nens i joves que poden gaudir amb els seus iguals de casals d'estiu de la nostra ciutat. El que nosaltres proporcionem són els monitors de suport necessaris perquè la seva participació sigui més fàcil. El casal hem pensat que s'havia de realitzar aquí a l'Escola Can Barriga. L'Escola Can Barriga és un espai obert, és un espai ampli, natural també, amb molta vegetació i de més, que a part de les activitats que ja es venen fent diàriament a l'escola, com són tenir cura de l'hort i dels animals de granja que tenim, conills i gallines, doncs bé, el casal també inclourà, òbviament, les activitats pròpies, activitats lúdiques, esportives, que es poden realitzar aquí en el pati o a Marinar de baix. També es realitzaran sortides setmanals, adaptades als nanos. Aquest projecte el realitzem des de fa un parell d'anys, des de les AMPAs de les escoles, i donat l'elevat cost que tenim, volem aprofitar el poder participar amb la subvenció del pot comú per tal de garantir les sortides setmanals que farien els nens i nenes del casal.